El camp de tir La Murta de Vandellòs va ser un altre dels escenaris on es van recaptar diners a favor de la Marató de TV3. Així es va organitzar una tirada al Plat on hi van prendre part una trentena de persones que van contribuir amb una aportació de 4 euros per un esmorzar i diverses rondes de tir en benefici de la Marató. A part del que paga cada tirador, també sortejarem uns 5 litres d'oli que ens ha donat la cooperativa per a sortejar. Pues sí, ho fem al sistema tradicional amb cartes. Cap a migdia, els participants van gaudir d'un tast de musclos a la sala.